Hola, bona vesprada. Hola. Benvinguts a tots i a totes. I moltes gràcies per estar així esta vesprada acompanyant-nos. Bueno, bona vesprada a tots i en primer lloc donar les gràcies per vindre i marxar al teatre. M'he preparat unes parauletes, seré breu. Porta 5 fulls. Cal enseguida, Era broma. I ahí anava jo. Espera que... Para la declaració de la renta. Era broma, y ahí anava yo, al humor. El humor es algo que emociona y lo que emociona arriba al interior. Per això, si ensenyes amb humor, arribaràs més a l'interior de les persones. I avui us anem a mostrar un treball que és brutal, que hem fet de grup i hem treballat durant setmanes Mesos. i mesos, però no són mesos ja, i anem a mostrar-vos el que hem fet aquestes setmanes. Vull donar les gràcies a cadascuna de les persones que ens han ajudat per a completar este projecte, a la meva família, amics, als companys que ens han ajudat i sobretot a Lola. I tu a ti Perquè també, Lola, que aquest treball Lola diu que li complica la vida. Però després me diu que la vida sense complicacions és molt avorrida. No perdem, per favor. Que consta que això no ho havia escoltat, això ho ha escoltat ella. Bueno, el que anem a veure és algo que hem treballat entre tots. Ha sigut algo molt intens. He de dir que he estat molt a gust i he arribat a conèixer millor els vostres fills després d'haver fet este treball. Nada, jo estic d'acord. Este treball, que ara és com el que es veu, darrere de tot això hi ha molt de treball. Hi ha moltes hores dedicades a la lectura, a aprendre-se el text, a aprendre a gesticular, a aprendre a parlar amb tot el cos, amb les mans, amb les mirades, amb les postures. Hi ha un treball de saber escoltar als demés, de saber respectar el torn. Hi ha un treball ara també de saber portar-lo a cap. Estan molt nerviosos, però s'han esforçat un muntó. A més, han fet també tota la decoració. Els escenaris els han pintat i s'han esforçat perquè s'ajudaven uns als altres. No hi havia diferència entre l'A i el B. Este tipus de treballs el que fa és que ells com a grup creixen, com a persones, i es fan més companyes, més amics. La veritat és que és molt enriquidor per a ells, per a tot. I jo volia agrair-vos el que esteu així i nada. Espero que vos agrade. Desitjar que vos agrade i ja està. I després ens despedim. Bon Nadal a tots.
Segur que has tornat a fer trampa. No pot ser que m'hagis guanyat 5 voltes seguides. És que, germaneta, no poses atenció. 1, 2, 3 i 4 en ratlla. Lo que has fet és tirar 2 voltes seguides o 2 fitxes a la vegada. Però què dius? Ai, sempre em fas trampa. Tots són excuses per no admetre que sóc millor que tu. Millor que jo? Anem a fer una carrera al carrer i veuràs qui és millor. Sempre passa el mateix, córrer i córrer. No sap fer altra cosa, pareixes el correcamins. Va, anem fora. Covard. Ja està bé. No podeu jugar sense discutir? Això pareix una gàbia de gris. Així no es pot treballar. Ni llegir i oblideu-se d'anar a fora. En el fred que fa, agafareu un constipat del 15. És que sempre em fa trampa. Jo no vull jugar més amb ella. Ni jo amb tu. Vinga, va, fer altra cosa juntes, que no siga un joc de guanyar i perdre. Ja s'acosten els Nadals. Per què no busquem la caixa del Belém i el muntem? Quina bona idea ha tingut el pare. Has vist? Si és que tinc unes idees, baixa per la caixa. Que guai! El posarem a l'autoleta de l'entradeta. No, mirar a la taula de la cuina. Sí, dona, i tu flipes. A l'entradeta és el millor joc perquè quan entre tot el món a la casa veurà el nostre Belém. Clar, és que si a casa venen de tota la contorna a veure el nostre Belém. Doncs a la taula de la cuina no el verà ningú, ni tu mateixa, que sols entres a agafar xocolata de la nevera. La taula de la cuina és més gran i es poden posar més figuretes. Ja esteu ultra vuelta enganxades? Mira que vos agrada renyir. El posarem al moble de la sala d'estar com sempre. Ja heu sentit a la jefa, així que mans en l'obra. Supose que a totes les persones del nostre públic li sona aquesta escena. És algo que es repeteix en les nostres cases any rere any. Lo de discutir, a ma casa més que any rere any, seria dia rere dia. Menudes renyes a la meua germana. Que no! Ens referim a lo de muntar el Belém de casa quan s'acosten els Nadals. Ah, ja ho he pillat. Doncs sí, jo també renya a la meua germana per a posar-lo allí o allà. L'important no és on estiga el Belén a les nostres cases. Lo important és el que allí es representa. Allí es representa l'essència dels Nadals. Recordem d'alguna manera la història del naixement de Jesús. Anem a veure com acaba aquesta escena tan quotidiana. Jo estic pensant que el millor lloc per a posar el Belém és a l'entradeta de casa. Va, arrea! Vinga, va, anem a muntar el Belém. Quina il·lusió! Traieu les figuretes de la caixa a poc, que són molt delicades. Jo aniré preparant la taula. Tothom té un Belén a casa, no? Amb les seues figuretes, les seues casetes, animalets... Sí, i en cada Belén hi ha diverses escenes. Podeu recordar les escenes que té el Belén? Jo me les sé! Ja saben que tu te les saps, però volem que el nostre públic ens diga la resposta. Vinga, va, a veure qui se sap les escenes que té el Belén. El portal de Belém. Escolta, espera que parli la gent del públic. Ara sí, quines són les escenes que hi ha al Belén? El viatge dels Reis Mags. Peta, vols deixar parlar al públic d'una vegada? Perdó, és que me costa molt estar callada quan me sé alguna cosa. Seguim. Veurem si ara podem escoltar aquest públic tan guapo que ha vingut a veure'ns. L'adoració dels pastors, el viatge de Sant Josep i la Verge Maria, el palau del rei Herodes, l'estrella guiant al rei... Ai, no m'he pogut aguantar. Però com eres així, parles més com mi motxubila.
No pots quedar-te calladet? I l'anunciació de l'àngel Gabriel als pastors. I ja, crec. Bé, ja s'han quedat sense respostes per al nostre públic. I algú s'ha preguntat alguna volta què passaria si poguérem escoltar el que diuen aquestes figurites? Heu pensat que aquestes figuretes passen 11 mesos dins d'una caixa? Tots allí apretats, sense espai ni llum, un damunt d'altres. Inclòs camels, borregos, gallines, el bou i la mula. Uf! Què passarà allí dins? I qui farà que li toqui estar al costat del caganer? Pareix que al nostre Belén es respira pau i tranquil·litat, encara que és possible que no tot siga com nosaltres pensem. El Belén representa una història que tots coneguem, però i si mirarem de prop? Si podrem escoltar què pensen les figuretes. Potser trobarien coses curioses. Per cert, sabeu com es saluden les personatges del Belén? Ara que ho dius, no. Què passa, figura? Bé, deixem-ho estar. I així els teniu, esperant que arribi el temps de Nadal, per a poder eixir de la caixa i poder gaudir d'un temps de llibertat. L'última vegada que me posa al costat de la mula. Menut estiu que m'he passat. En la ponenta del dia 10 pensava que me donava algo. Che, quina calor, tu! No et queixes, que jo estic al costat de la foguera dels pastors. Així tots són queixes. Jo estava ben a gust. Claro, home! Li has furtat el pessebre al pobre Jesús i estàs ahí tot repantigat. Va, ànim, que ja prompte eixim d'aquesta caixa i muntarem el Belén, com cada any. Uf, quina perea! Altre any fent el mateix que l'any passat, i l'altre. Com sempre, tu queixant-te. Si és una meravella formar part d'aquest Belén. Una meravella? El què? Estar a una caixa 11 mesos per a després estar parat tot el dia? Menut negoci. De qui són estos peus? Són meus. Doncs fes el favor de llevar-te'ls, que fan olor a formatge podrit. Per a mal olor, el ramat de borregos que tinc així al costat. Che, quina peste, redeu! Doncs jo tinc tot el monyo ple de suro blanc, eixe que tiren per a simular neu. Algú podria dir que Belén està al mig del desert i ahí mai neva? Voleu fer el favor de callar? M'aneu a despertar el xiquet! No cal que patisques, carinyet. Ja fa temps que el xiquet està despert. El pollastre de la granja no ha parat de cantar quiquiriqui, quiquiriqui. I vosaltres, ja està bé de jugar amb la meua aureola, que no és un frisbee. Josep, no siguis avorrit i digues als xiquets que juguen un poc, que ja portem molt de temps tancats així. Vinga, va, podeu jugar un poc, però aneu amb cura que no se trenque l'aureola, que si no sembla un simple pastor. I què passa per semblar un simple pastor? Res, si els pastors sou l'alegria de la huerta. I així, què fa el Playmobil este? Que tu no tens caixa? I a mi què me dius? Jo estava tan tranquil en la meva comissaria de Playmobil quan un dia me vaig quedar baix del sofà en companyia de 2 llapis de colors i un os d'oliva. I un dia, sense adonar-me, me guardarem així. No patisques, en aquest Belén som inclusius, igualitaris i recolzem qualsevol forma de diversitat i rebutgem la desigualtat de classes. Totes i tots tenim cabuda en aquest Belén. Moltes gràcies per aquestes paraules, guapa. Per cert, què fas després del Nadal? De res, gent. Aquí hay tema, pero vamos. Ya está si la sindicalista republicana esta. Fes el favor de no socarrarme la orella. Herodes, no sigues tan cregut per ser rei. Pensa que està fet de plàstic igual que tots nosaltres. ¿De plástico yo? ¡Uy, lo que me ha dicho! Fes el favor de guardar respecte al gran rei Herodes. I està este pillo tan fent i el cul que jo soc rei. A vosaltres què us passa?
Però què et penses, que vas arribar a comandant? Res, home, res, com estem, Se nota que tenim ganes d'eixir de la caixa esta. No cal que ho diguis, jo tinc unes ganes de que siga Nadal i eixir d'aquesta caixa d'una volta ja. Jo tinc més ganes que tu, que he tingut. La teua has passat tot l'any punxant-me l'esquena. Haver-me-ho dit, Meló, i jo li la posaré des baix del cul a veure si li baixen esos fums de grandesa. No t'atreviràs de fer tal cosa davant de mi. Jo pense que els Nadals ja estaran a prop perquè m'ha paregut escoltar a la televisió 7 anuncis de colònia seguidets. D'això no te fies, que en acabar l'estiu ja no paren de fer propaganda d'una montonada de coses. O serà el Black Friday, ahí venen de tot. Es diu Black Friday. I jo què sé com es diu el Crack My Day eixe? A veure, on està el caganer? Què hi sap el temps que queda per a que arriben els Nadals? Caganer, per on pares? Estic ací! No patiu, que ja no té prou la frescoreta al cul i això vol dir que... No se fieu, que ara en el canvi climàtic podem estar en Nadal i anar a la platja a prendre el sol o de sobte que vinga un onada de fred siberià enmig de la primavera. No, esta frescoreta és de la bona. Estic segura que per fi ja s'acosten els Nadals. Ja quan arriba el moment, cadascú ocupa el seu lloc al Belén i la història continua. Acompanyeu-nos a viure una història diferent. Una història molt des de dins. Com tots sabem, Sant Josep i la Verge Maria han d'anar a Belén a empadronar-se. Sant Josep, de l'estirp de David, va guiar a escriure el seu nom per al cens que havia manat l'emperador August. Ell emperador va manar el cens i sí que es va quedar a gust. Als nostres Belens sempre representa l'escena a Maria damunt d'un burret, Sant Josep acompanyant-la. Però al nostre Belén, com en quasi tots els Belén del món, li falten peces i a este li falta el burret. Això no pot ser, Josep, no puc més. Aguanta, caramelet meu, que ja arribem. Que justet que en aquest Belén falta el burro. No podia faltar un porc, o les gallines, o simplement un arbre? Tu saps quina caminata m'he pegat? Que estic de 9 mesos ja! Segur que tinc els peus com a botifarres. Tranquil·la, reina meua. Els teus peuets estan igual de bonics com sempre. No sigues tan romancer. Ai, mare... És que eixe burret estava acostumat a portar pes. No sobrepès. Crec que l'animal ha fugit al veure't. Estàs insinuant que estic grossa? No, carinyet, estàs fantàstica, més guapa que un sol. Com vaig jo dir una cosa així? Com no arribem prompte, tindràs que dur-me el coll fins al poble. Tranquil·la, amor de la meua vida, que només passem eixes palmeres està el poble. Més te val, ara parem i em fas un massatge als peus. Ai, mare... Clar que sí, per la de Jordà. Serà millor que busques una habitació a la posada, que necessite descansar. Hola, bona gent. Em podrien dir un lloc on passar la nit? En aquest mateix carrer hi ha un parell de posades. Pregunten a aquella dona, ella els donarà allotjament. Moltes gràcies. Encara sort, perquè sembla que tingui cames d'elefant. Josep,
Que siga planta baixa o me puixes tu el braç, Està bé, dona. Bona nit. Bona nit. Supose que vostè serà la posadera. Heu encertat que els porta per aquesta casa? Necessitaríem una habitació per a la meua dona i per a mi, que venim des de Galilea i la meua dona està a punt de donar a llum. Ai, ho sent, ho tinc tot ple. Màquina de bollit. Josep, t'ho vaig dir. Podien haver eixit abans. Havies d'acabar les teues cosetes i així estem. Hem arribat tard i ara no queden habitacions. Bé, moltes gràcies. Seguirem buscant. Més endavant hi ha una altra posada. Està un poc estropeada i li falten fil les finestres. I per cert, tingueu paciència amb el posader. És un poc xafarder i segur que no es deixarà parlar. Moltes gràcies i que tinga vostè molt bona nit. Serà possible? Si és que tenen una mala sort. Colometa meua, no passa res. Si passar no passa res. I fes el favor de callar, que ja has fet prou. Hola, bona nit. Bona nit tingueu vostès. Quina panxa! Això està a punt de caramel, no? De quantes setmanes estàs, nena? Doncs no sé, però per a mi de 1000 setmanes. Que ja li és això? I d'on veniu? Viatjar a peu no és lo millor per una embarassada, no? Som de Nazaret i venim al cens, ja que el meu home és d'ací. Perquè si vinguérem a veure la família del meu home, ara mateix venia jo ací. Ah, el teu home és d'ací i tu eres forastera. Ja dia jo que no em sonava la teua cara. I el teu home, de qui és? És fill de Helí i germà de Cleofàs. Ai! No em digues que eres el germà de Cleofàs. Tu eres Josep? Jo era amic del teu germà de jovenet. Ja feia temps que no et veiem per poble. Mira que eres carn de veure. Ara que et mire, eres clavaeta ta mare. Se tenia raó la bossa de d'abans, sí. Xafarder nivell premium. Però si estem igual. Jo esperant a veure si m'arreglen la posada, que enguany s'ha fet malbé la caixa. Ja no saben guardar el Belén com Déu mana. El deixen de qualsevol manera i... Bé, el que nosaltres volíem preguntar-te és si tenies una habitació lliure. Ui, filla, ho sent molt, però no tinc cap habitació lliure. Estem a tope. Enguany han comprat unes figuretes noves que segur que estarien d'oferta i estan tots allotjats així. No cap ni una ulla. Che, quina vaina. Si és que jo no puc estar a dreta ni un minut més. Sí, Floreta meua. No tindràs cap lloc més on pugui allotjar-nos aquesta nit? Què va? Tinc gent dormint fins en la cuina. Doncs, com no trobem un lloc prompte, vaig donar llum al mig del carrer. Moltes gràcies de totes formes. Anirem buscant més endavant. Agafa't del meu braç, tresor meu. Este home que em palla gosses a voltes. Uf! Mira la parella eixa. Estaran buscant lloc per a dormir i no troben res. Podries prestar-los al teu estable. Tindran almenys un sostre per a passar la nit. Escolteu, parella, he vist que esteu passant necessitat, buscant un lloc on passar la nit. Ja veus, estic que explote. Jo tinc un estable ací darrere. No és una suite, però està cobert i podeu acomodar-vos entre els animals que hi ha. Espere que vos puga servir. Sí, per favor, moltes gràcies. Serà suficient, us ho agraïm molt. De res, parella. No pot faltar en cadascun dels belens que tenim a les nostres cases. Hi ha grans, menudes, de color groc, blau. Totes cobertes de purpurina, que si les toques se te queden les mans plens de brilli-brilli. Supose que sabeu de qui estem parlant, no? De l'estrela! Ja estem.
Ai, disculpeu. Què diria l'estrella del nostre Belén? És una figura destacable, ja que sense ella faltaria algo molt important. I com no, els nostres reis d'Orient estarien perduts. Sí, però quasi no li fan ni cas. Com que no li fan cas? Anem a escoltar què pensa l'estrella del nostre Belén. Hola a tots i a totes, què tal? Sí, jo sóc l'estrella del Belén. Sí, què vos pareix? Quan me varen dir que jo anava a ser l'estrella de tot això, me vaig imaginar fama, luxe, reconeixement. Ja em veia baixant una limusina i centenars de fotògrafs amuntonats per a fer-me una foto. I ja veus, en realitat, sóc un penjat, una simple figurita que ningú li fa cas. A més, quantes vegades l'estrella cau darrere el portal i ningú s'adona de què falta? Moltes? Els reis me'n segueixen. Sóc la que guia aquells avis. Sí, però quan arriben al portal, si t'he vist no m'acuerdo. Seran desagraïts. Setmanes i setmanes guiant-los per deserts, muntanyes i valls, ni tan sols donar-me les gràcies. I ja al portal, tots adorant aquell xiquet. Allí mirant aquell cagó. Quin xiquet més preciós, quines galtes més grossetes. I jo allà dalt, mort de l'asco. L'únic que em comprèn algo és l'Àngel Gabriel, que mentre no tinga una bona nova que donar a algú, em fa companyia. No pensem que si que no estigués, no es veurien tres dalt d'un burro. Gràcies a mi tenen llum al portal i gratis. Només tenen aquests llums de colorins intermitents que l'únic que fan és marejar. Sense mi no podrien ni canviar els bolquers al nano. Més que estrella, sóc l'estrellat del Belén. També faig dos trebals. Igual estic al Belén, dalt del portal, com de sobte estic dalt del tot de l'arbre del Nadal. I a mi, que me donen por les altures, ja veus, allà dalt tot marejat. Qui fora part d'una constel·lació per a tindre companyia? Només vos demano una cosa, que quan estigueu davant del vostre Belén, penseu en mi, tracteu-me com es mereix, l'estrella del Belén! Menut viatge fa els reis per adorar a Jesús, Sí, però sempre guiats per l'estrella. Anem a valorar això, no siga que entre en depressió. Per això està passat de moda. Ara, en qualsevol telèfon que porti GPS... Com van a tindre GPS a l'època de Jesús? La veritat és que els haguera vingut de cine. Com seria aquest viatge a través de muntanyes, valls, rius i deserts? Al Belén de ma casa, els reis anaven a poc. Cada dia es movia acostant-los un poc al portal. O siga que els fies tu la travessia a mà. Sí. Quina gràcia! Doncs pense que als reis no els faria tanta gràcia fer tot aquest camí. Perquè no observen què és el que passa al nostre Belén? Estela, tu estàs segura que és per ací? Jo juraria que ja han passat per aquest lloc. Que sí, i si no és que jo, l'estrella del Belén, no sé per on vaig? Efectivament. Pues tens raó, ja fa estona que no tinc ni idea per on vaig. Ja vos vaig dir jo que aquesta estrella no tenia ni idea de guiar. És que cada any me canvien de lloc el Belén. Un any a la taula de la cuina, altre al rebedor, i enguany
Encara no sé ni on estic. Podrien donar-me cada any un mapa, posar cartells o algo per poder fer la meua feina. No passa res, col·lega. Si es perdem, tindrem l'oportunitat de veure llocs que mai haguem vist si anàrem per el camí correcte. Gràcies, Gaspar. Algú que m'entén i comprèn. Ja estan estos dos moderns fent monades en les mans. Si és que Déu els cria, i ells s'ajunten. Vinga, va. El que has de fer és intentar trobar el camí que ens portarà al Messies. No t'alteres, que tot el món té dret a equivocar-se. Però no 20 vegades. Però si l'únic que has de fer és portar-nos un lloc. Que exigents que sou. Deixem tranquil al meu col·lega. Anem a gaudir del paisatge. Deixa't de bobades i anem a moure les cames, que en aquest ritme arribarem quan el xiquet tinga bigot. Encara que parega un disparat, si tingueren un GPS, que fàcil seria. Però què dius? Un GPS als Reis d'Orient? Això és una botxeria i seria trencar la tradició. Els Reis han de seguir l'estrela, no portar una maquineta d'eixes. I per a no trencar la tradició, per què no seguim regalant als xiquets or, encens i mirra? Vinga, va. Anem a regalar els sacs de mirra als xiquets, a veure el que passa. Perquè els gustos dels xiquets han canviat. I com les coses canvien, ja no regala mirra, però tampoc et segueixen estreles. Espereu, crec que ja sé per on és. Això ja ho has dit abans, no? Vinga, va, no ens queda altra opció que fer-li cas. Follow the Lidl, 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 follow the Lidl. Sígueme. Faltar el castell d'Herodes, tot un clàssic. Herodes és un vell decrèpit que reina en tota la Judea. És un home major que tem que li lleven el seu tron. És un dèspota, cacic i trata tots malament. Fins a la seva pròpia filla viu en un palau atrotinat, el qual cau de vell i desbaratat. Des de fora, París, que viu en l'opulència, enmig de riqueses i luxe. El palau d'Herodes no passa pels seus millors dies. Fa olor de tancat. I al pareixer, passar-se 11 mesos tancat a una caixa no ha fet que se li baixaren els aires de grandesa. Per fi a soles. Espero que em deixen un poc en pau. Tanta faena, el meu esvelcó se ressentirà i m'eixeran arrugues en el front. Esclaus, veniu ací. Porta'm una safata plena de la millor fruita i tu, un pitxer de bon vi. Espera el dia que s'ofere menjant raïm i ens deixen pau. Ens tracta com gossos. Esclau, fes això. Esclau, porta'm això. Esclau. I a més, fa mala olor. Deieu alguna cosa? Res, senyor. Només dèiem que li vendria bé menjar alguna cosa. Llavors, a què espereu? Moveu-vos, aquest cos no passa de l'aire. Aquestes pomes estan arrugades. Tu sí que estàs arrugat. Que parles altra vegada? No, que així té molta fruita. Molta? Però ja si no hi ha quasi res. Segur que d'amagat us mengeu la meua fruita. Estic envoltat de gent vulgar i sense estil. Un dia manaré que us tallen el cap. Potser siga el millor remei per a llevar-me el mal de cap que tinc per escoltar la seua veu. Quin tostó de rei. Què dius? Que, gran rei, eres bondadós i magnànim amb nosaltres. I un rata també per als teus súbdits.
És que, majestat, últimament, amb els diners que ens donen, no ens arriba per a comprar tot el que ens demana la seva excel·lència. Com que no? Si jo sóc el gran Herodes, benefactor i protector de la Judea, ric i tot poderós. Permís, pare. Han arribat 3 mags d'Orient i demanen audiència per a parlar amb sa majestat. Mags? Savis entre els savis? Què és el que volen de mi? Segur que volen consells del rei més savi i poderós de tot el món. I més humil. No ho sé, pare. Únicament han dit que volen parlar amb el sobirà del regne, que porta molt de temps viatjant buscant el rei que naixerà, el Messies del poble. Com? Així l'únic rei que ja sóc jo. Com és possible aquesta grosseria? Cal trobar aquest xiquet... Pare, estàs bé? Diuen que és un xiquet que naixerà a Belén. Bé, no passa res. Serem els seus anfitrions. Serà tot un honor per a nosaltres allotjar a 3 grans savis d'Orient al nostre palau. Servirà per a llevar la nostra imatge davant del poble. Si volem pujar els impostos, el poble no es posarà molt content. Encarrega't que no els falte de res i amb el tema del Messies no sé com podem solucionar-lo. He pensat que podrien dir-los que quan troben el xiquet ens avisen. Així nosaltres anirem després d'ells i li donarem el seu. Calla! Espera, se m'ha corregut una idea. El que podrien dir-los és que quan troben el xiquet ens ho comuniquen. Així nosaltres anirem després d'ells i li donarem el seu... El seu merescut. Això, el seu merescut. Si és que tinc unes idees que només un rei de la meua categoria pot tindre. Que guapo soc i quin culet que tinc. Dis-los que sa majestat els espera. Vull donar-los la benvinguda personalment. Esclaus, prepareu menjar, perfumeu tot el palau amb les fragàncies més embriagadores i traieu la vaixella d'or. Coberteria d'or, si així està fet tot de plàstic. I fragàncies? L'única fragància que hi ha al palau és Baron Dandy. Serem els millors anfitrions. Traieu el millor menjar. És que, majestat, la nostra cuina està més buida que un pou en un desert. Majestat, no creu que s'està precipitant? Potser els mags no venen per a quedar-se. Què esteu dient? Com es nota que sou només uns estúpids servents, que ara no sé com no us he llançat als lleons. Qui seria capaç de rebutjar una invitació del gran Herodes? Gran Herodes, així davant la vostra presència, els reis vinguts d'Orient. Sa majestat, el rei Melchor. En arribar ací, a Belén, li mostri la meva més noble amistat, rei Herodes. Sa majestat, el rei Gaspar. Què passa, bro? Quina espècie de ball és aquest? És que el rei Gaspar ve d'un país amb costums estranyes. Què va? És que jo enguany me queda fora de la caixa del Belén i estava al costat d'una pantalleta on estaven posant musiqueta moderna tot el dia. Soy aquella niña de la escuela, la que no te gustaba, ¿me recuerdas? Arribat des d'un llunyà país, sa majestat, el rei Baltasar. M'aixenolle davant vos i li dono les gràcies per haver-nos rebut, senyor Herodes. Ai, perdona'm, esta cama se'm va trencar fa uns anys i me la van pegar al superglú i ara no puc doblegar-la. Tranquil, sigueu benvinguts al meu país, majestats. Avui és un dia meravellós per a mi. 3 nobles reis d'Orient apareixent en el meu palau per oferir-me tot el seu afecte. Home, afecte... Què més puc demanar? El meu cor desborda alegria amb la vostra simple presència, encara que segur esteu bocabadats per estar a prop de la meva persona. Segur que heu pensat, quina bellesa i quina perxa té aquest home. A què sí? Aquest paio està un poc flipaent, no? Però anem al gra. Per què heu vingut a aquestes terres? A veure a mi? Per a delectar-vos de la meua saviesa i bellesa sense igual? No és cert? Bé,
Per a ser-li sincer, aquesta no és la nostra finalitat. Venint a lo de sempre. Fa temps observaren una rara estrella al cel i ens quedaren molt sorpresos. Començaren a mirar en els llibres antics i així van conèixer la notícia. Aquella estrella que brillava era espectacular i pensàrem seguir-la. Pareixia la llum d'una discoteca. Estrella, la que heu estat seguint, digueu-me, què significa? La profecia parla de que va néixer un xiquet, que serà rei. Un messies, per al més humil dels homes fins al més poderós dels reis. Però esteu segurs que és un xiquet? No esteu buscant un home, algú com jo? Tete que no, un xiquet. Per això seguim l'estrella. Però gràcies als meus companys que no presten atenció i que s'orienten igual que un ànec a un garatge, hem perdut l'estrella. Ja està el tio Renego. Tranqui, tronco, ja trobarem el camí. Com que ja trobarem el camí? Tu estàs tot el dia amb les teues cançonetes i així l'únic que es preocupa sóc jo. Baby, no me llames que yo estoy ocupada olvidando tus males. Ja estàs en el reggaeton eixe? Uf! No discutiu. Estem desitjant saber on ha nascut i així podrem anar a adorar-lo. En quan el trobeu, vingueu a avisar-me per a poder anar jo a donar-li la benvinguda. A més, el convidaré a que vinga al meu palau. Segur que així estarà més calentet. Què li passa a este nens ditets? Tranqui, que vindrem a donar-te informació prompte. Però ara, amics, descanseu una miqueta, que estareu cansats després de tan llarg viatge. Vosaltres, ganduls, porteu alguna cosa per a menjar i beure als senyors. Quin vi més ric! No li doneu molt de vi a Melchor, que després no hi ha qui el punxa al camell. Ja estem en que no vega més. Que pesats sou, que portem 11 mesos tancats en una caixa. Un poquet d'alegria, no? És que l'última volta acabaràs fent de rapes amb el camell per la carretera. Ja tenia ganes de prendre alguna cosa. Moltes gràcies, rei Herodes. Ara només faltaria posar un poc de musiqueta. En una nit fosca es va encendre una llum. Una llum que anava a il·luminar a tota la humanitat. A tota la humanitat? Doncs al preu que està l'electricitat els costarà una pasta. L'àngel Gabriel anirà anunciant a tothom la bona nova. Els pastors van a rebre una notícia molt important. A saber com s'ho prenen. Anem a veure què passa al nostre Belén. Pastors. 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 5 minuts més, mamà. Pastors! Ai, que ve el llop o què passa? Mare meua, che, quins pulmons! Però quins crits són aquests? Així no hi ha qui descanse. Ui, i aquest tipus tan estrany? Escolteu-me, pastors. No us espanteu. Soc l'àngel Gabriel. Jo pensava que els àngels cantaven cançons de bressol, no que feien de despertadors. No us faré mal.
He vingut a anunciar-vos una bona nova. Què diu aquest home? Un anunci d'una boina nova? I a què veure, iaio, cada dia està més sord. Que en casa de Matia hi ha un forn? Però, què fèieu adormits? No coneixeu la nova notícia? He vingut a comunicar-vos que el Messies naixerà, el Salvador de la humanitat vindrà al món. Avui és un dia meravellós, heu d'anar a adorar-lo. Uf, quin fred! Si aquest Messies és tan poderós, podria haver nascut a l'estiu, no? Xiquets, no m'entere. Seguiu l'estrela i ell us portarà on està el Messies, el Salvador. Què diu de les masies de Salvador? No us demoreu, l'home que ha arribat per a redimir el món acaba de néixer. Seguiu l'estrela que brilla al cel. Ell us portarà fins al Salvador. Bo, doncs caldrà anar, no? Uf, ara hem d'anar a veure així xiquet? Quin avorriment! A on? A veure el Salvador. Però si jo no conec a cap Salvador. I què ha dit exactament l'Àngel? Perquè amb tant de fred i son estic començant a pensar que ho he somiat tot. L'Àngel Gabriel ha dit que anem a adorar al xiquet, que està a punt de néixer. Crec que li diuen Gabriel. Segur? Doncs això, Gabriel... Si anem a visitar a un nounat, no podem anar sense res. Damunt caldrà portar-li alguna cosa. Una manteta segur que li ve bé. Per a donar-li calor, jo podria portar-li una pell d'ovella. Per a què portaràs mel d'abella a un bebè? I a on nassos està aquella estrela a la qual cal seguir? Uf! Per què no hi ha estrelles en el cel? Ara haurem de ser astrònoms per a poder arribar fins al xiquet. Vinga, va, encara que faci fred i tinguem son, això és un moment únic. Anem al portal de Belém. Va o què? Afanyeu-vos, que vinc del portal i el xiquet està sol. Home, clar, com tu vas volant a les teues aletes, arribes en un moment. Que si cal recollir una mica, no podem anar-nos així com així. Ui, espereu-me, que m'acaba de pegar una repreta de panxa. Ai. El carnet és com un rellotge. Només alçar-se, pum. Vinga, va. Anem a per la mesita del Salvador a portar-li mel d'abella. És el centre d'atenció. Totes les mirades van dirigides a aquesta persona. Sense ella, tot això no tindrà sentit. Tots els que formen part del Belén vindran a veure aquesta persona. Sabeu de qui estem parlant? De Shakira? No, però què dius? Tampoc és per a posar-se així, De Piqué? Uf, deixa-ho estar. Parlem de Jesús. Tots els personatges s'acostaran al portal per adorar-lo. Eixe moment representa la importància que tindrà la persona que acaba de néixer. Però com serà la realitat? I ara hora de que vinguereu. Un poc més i veniu quan el xiquet ja sap anar en bicicleta. És que quan ja tenim tot arreplegat, al carnet li ha agarrat un altre repletó i hem tingut que esperar-lo. I jo què vols que faça? A la força de la natura no se li poden posar frens. Força de la natura? Ara se li diu així a fer caca? Deixeu ja de parlar de marranades i passeu a veure el Messies. Quina quadrilla! Maria, mira qui ha vingut a veure el nostre xiquet. Espere que no vinguin a berenar, perquè no tenim res de res. Bona nit, família. Venim a veure el xiquet. Ai, quina il·lusió veure tanta gent. Així el teniu. Portem un present al xiquet. Doncs, més que un present, veient el panorama del món com està, preferiria un futur per al meu fill. Però bé, algo és algo. Este xiquet ja està criat, la preciositat de xiquet.
per favor, un poc de silenci, que això més que el portal de Belén. París, el portal de Belén. Esteban. Estem així! Che, quin fred! Estic més gelat que Leonardo DiCaprio agarrat a la fusta eixa del Titanic. Ens acabem d'assabentar. Venim a veure el Messies. Perdoneu la tardança. És que hem tingut fins i tot que travessar el riu per arribar ací. Doncs s'haureu banyat els peus. Què va? Si el riu és de paper de plata. Mireu, allà deu ser. Mireu quanta penya! Igual és un garito de bona música. No crec, perquè l'estela que seguia està allà també. Estrelleta bonica, també ens hagués pogut esperar. S'hem perdut i no sabíem arribar al lloc. És que som més lents que un caragol marxa enrere. I estos tres qui són? Som els Reis d'Orient i hem vingut a adorar al xiquet. Que han vingut a adorar al xiquet? Que el van a ficar en un foc? Seran salvatges? Que no, iaio, que no. Que han vingut a adorar-lo. A adorar-lo. Ell és el rei Melchor. El rei Gaspar. I ell és el rei Baltasar. Des del nostre regne li portem or com a mostra del que el vostre fill, encara que estiga en un humil pessebre, és rei de tota la humanitat. El nostre monarca ha dut a vostre xiquet encens com a mostra del seu origen diví. De terres lluianes, el nostre rei obsequia al vostre fill amb birra. Com que birra? Te vaig dir mirra. Mirra, no birra. Ai, perdó, ja m'estranyava a mi portant una cervesa a regal a un bebè de bolquers. Ai, quin despropòsit. Tranquil, home. Si el xiquet no se la pot veure, ja faré jo esforç per ell. A ciutat, el que podríeu haver dut és or, encens i una manta elèctrica. Quina rascafa per ací. I al final, qui no l'aneu a posar? Jesús! Exacte, Jesús li anem a posar. I este Playmobil què faci? És una llarga història. Mireu que bé ens ha quedat el Belén enguany. Ens encanta! Heu vist? Quan treballen com un equip són capaços de fer coses guais. Que bé estar tots així junts. Vinga, va, anem a fer la foto del Nadal. I així tenim, per fi, l'escena més bonica dels Nadals. I creieu que esta és la millor foto dels Nadals? Jo pense que no.